La Fundació és una fundació recent, nascuda el 2013 i està formada per un patronat que està composat per diferents entitats culturals de la ciutat de Mataró, un representant de l'Ajuntament i un professional de reconegut prestigi. I tenim una clara vocació cultural i social. Socialment ho fem de diferents maneres. Contractem gent amb capacitats especials, tenim espais cedits a escoles i a entitats també amb col·lectius especials. Tenim 20 voluntaris gràcies als quals podem desenvolupar 7 projectes adreçats a gent gran, gent amb malaltia oncològica, persones amb discapacitat, nens amb dificultats en comprensió lectora i després també fem acció social gràcies a l'ajut econòmic. Tenim la sort que aquest any Bankia ens ha donat una aportació extraordinària i ens permet arribar a més gent. Com a fundació estem contents de poder arribar a més territori, a més tipologia de projectes i a més tipologia de col·lectius. Agraïm a Bankia el seu suport econòmic i agraïm a les entitats tota la feina que fan i animem que s'animin en properes edicions a presentar més projectes. Cada projecte solidari suposa per a nosaltres il·lusió, ser propers i aprendre amb cada persona i amb cada associació. Cada ONG representa una història de superació de moltes persones, professionals i famílies. Per tots els professionals de Bankia suposa una alegria veure que la tasca i els resultats de la nostra entitat es transformen en projectes molt propers que ajuden a tota la província de Barcelona. Gràcies a la confiança dels clients, cada vegada més podem recolzar més projectes i cada vegada ens sentim més involucrats. Estem molt agraïts a Fundació Il·luro per la tasca que realitza impulsant i canalitzant aquestes ajudes i continuar lluitant perquè Mataró i la comarca del Maresme siguin referència en projectes socials i culturals. I amb les ONG perquè ens permeten aprendre del seu exemple d'ajuda i vocació solidària. Per nosaltres, formar part d'aquesta xarxa és molt important. L'any 2014 ens vam posar en contacte amb la Fundació Il·luro amb la idea de poder aconseguir algun tipus de subvenció per introduir la musicoteràpia dintre dels serveis que oferim als espais d'atenció terapèutica de l'Associació d'Alzheimer. Havíem vist que la relació entre la musicoteràpia i l'Alzheimer era molt positiva. La musicoteràpia afavoreix aspectes relacionals, afavoreix treballar tot allò relacionat amb la reminiscència. És un espai agradable on ells, a través de sentir cançons, es traslladen a moments de la seva infància, a moments claus de la seva vida. Després d'aquestes sessions ells poden verbalitzar tot el que els hi ha vingut. La Fundació treballa amb persones en situació de vulnerabilitat social i el que volem és millorar-los la qualitat de vida. Llavors es fa tant la part de detecció com atenció i la inserció sociolaboral. El projecte que vam presentar té a veure amb aquesta última fase, que és la inserció sociolaboral. És un projecte adreçat a persones usuàries de drogues. Per una part hi ha tot el que és el seguiment individual, que en aquestes poblacions acostuma a ser bastant intensiu, i per altra part, aquest projecte el que ens ajuda també és a posar en marxa el que serà un hort urbà. El que intentem al final de tot és millorar la qualitat de vida de les persones que utilitzen el nostre projecte. És un projecte que va adreçat a persones drogodependents i d'exclusió social. Dins els diferents projectes de Càritas tenim projectes que treballem amb infància i família. Li hem donat el valor a l'àrea emocional perquè puguin créixer amb unes arrels fortes i que puguin viure des del que són, acceptant la realitat que tenen, la família que tenen. L'objectiu del taller de gestió d'emocions arrels és que l'infant aprengui a connectar amb la seva emoció i aprenguin a treballar-la. El Club Social Tu Tries pertany a la Fundació Salut Mental Catalunya. Nosaltres treballem la integració sociocomunitària de les persones amb malaltia mental aquí a la comunitat de Mataró i al Maresme. El que es vol treballar són les seves habilitats socials, les habilitats cognitives, que seria tot això de la memòria, atenció, concentració, i el nostre centre compta amb una sèrie d'activitats per treballar totes aquestes coses. Nosaltres no només ens quedem dins del local del Club Social, sinó que també anem a centres cívics perquè el que volem és donar a conèixer una miqueta la malaltia mental, trencar també l'estigma que hi ha vers la malaltia mental i després que aquestes persones es puguin integrar.
A la Fundació Sant Joaquim estem fent dos projectes, majoritàriament un és el del menjador com a restaurant i després hi ha un altre que és repartiment de lots de menjar a famílies que estan en moments de necessitat, vulnerables i en risc d'exclusió. La feina que fem és les dues bandes. Una té una activitat de la treballadora social que fa l'estudi de les famílies i es decideix què i com se'ls dona algun aliment. I els que venen a menjar aquí tenen el seguiment de les treballadores socials de l'Ajuntament de Càritas, problemes de família, desestructurada, problemes de drogadicció, problemes d'alcohol, que no és una altra droga, problemes de manca de treball, hi ha diferents perfils. Estamos en un proyecto que se llama Club Social Andana. Está gestionado por Cruz Roja, pero tenemos el soporte y la colaboración de entidades como es el Ayuntamiento y es un recurso para las personas que están en la calle, que viven en la calle o que están en riesgo de exclusión social. Se cubren las necesidades básicas, tanto de alimentación como de higiene. Tenemos lavandería, un poco de lo que es las duchas, pero también en contraposición a esto tenemos talleres. Más que nada es para dar soporte y muchas veces, en este caso, Fundación Iluro colabora con nosotros en algunas salidas, actividades que los señores son muy agradecidos por esto, porque algunos de ellos nunca han salido ni han conocido los sitios que tenemos dentro de Mataró como también fuera. La GIM és una entitat que treballa des de fa 6 anys per millorar la qualitat de vida de les persones amb diversitat funcional de Mataró i la comarca del Maresme. Normalment oferim un paquet de serveis terapèutics que ajuden a millorar la persona a nivell físic, a nivell psicològic i a nivell social. I tenim un servei de transport adaptat que intenta cobrir el transport. El projecte és de porta a porta, és a dir, recollir els usuaris de casa seva i portar-los fins a l'associació, que és on fem més activitats. El programa Respir de la Fundació del Maresme té com a finalitat alliberar les famílies de la sobrecàrrega i l'estrès que en determinats moments la cura i l'atenció d'una persona amb discapacitat intel·lectual pot suposar per a les famílies cuidadores. L'important pels pares és que ve molt contenta, està supercontenta quan ve aquí, li agrada molt estar tratant amb la gent i amb els amics i amb els monitors, sobretot amb els monitors, ella està més amb els monitors. És el que diu la paraula respir, perquè de tant en tant necessites un respir. Estem lluitant els pares amb nens així. Ho passo molt bé, me quedo aquí, me quedo a sopar, me quedo a dormir, me fan unes patates braves. L'ajut de la Fundació Iluro farà possible que un total de 45 persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies puguin accedir al programa Respir de la Fundació del Maresme.